Això és més de l'àmbit rural. Dona i independència, tres experiències articulant l'alliberament nacional i de gènere a Palestina, Kurdistan i Països Catalans. Aquest és el nom de l'última xerrada de les jornades feministes a Cardedeu, enllaçades amb el 8 de març, Dia de la Dona Treballadora. L'objectiu de la xerrada i de les jornades en general ha estat posar el feminisme al centre del debat públic. L'objectiu era poder compartir experiències, veure com ens afecta el patriarcat a les nostres vides i què podem fer per subvertir aquest sistema. L'articulació de dues lluites com la independència i la igualtat de gènere han estat els punts sobre els quals s'ha estructurat la xerrada. Amb l'activista per Palestina, Laila Serra, l'activista pel Kurdistan, Eulàlia Reguant, i la militant de la CUP i Poble Lliure, Blanca Serra, s'ha obert el debat de l'alliberament nacional i l'alliberament de gènere i el paper del moviment feminista en aquest. Després de 7 mesos vivint a Síria i amb connexió des de ben jove en Palestina, la Laila ha parlat sobre el paper de les dones en l'alliberament nacional i feminista d'aquesta regió d'Orient Pròxim. El poble kurd no serà lliure fins que les dones kurdes no ho siguin. La premissa d'Abdullah Öcalan va suposar un punt de partida per l'entrada de les dones en els diferents àmbits de lluita. Eulàlia Reguant ha explicat el paper del feminisme en el moviment kurd. La realitat de Kurdistan no està gaire allunyada de la realitat catalana, ja que, com explica la Blanca Serra, hi ha una nació molt qüestionada com són els Països Catalans. Tant la Laila com l'Eulàlia i la Blanca consideren que encara no existeix un moviment estable i durador entre la lluita nacional i la lluita de gènere.